La Vall d'Albaida ha reflexionat sobre la gestió del FEM. Ho ha fet en una jornada que s'ha celebrat a la Pobla del Duc i on s'han abordat les iniciatives que són necessàries per tal d'arribar a l'any 2020 i complir la normativa europea sobre la gestió dels residus que produïm. La Vall d'Albaida, de les 5 comarques del Cor, és la comarca amb millors índexs de separació en origen. És una de les comarques, no és una de les comarques, és la comarca on més se recicla en paper i cartró i en envasos, per tant el punt de partida de la Vall d'Albaida és excel·lent i ara en el context d'aquestes jornades el que estem fent és intentar reflexionar com puguem caminar de manera més segura cap al compliment d'aquests objectius de 2020 per evitar sancions des del punt de vista europeu, però també per a continuar sent una comarca capdavantera en la gestió de residus en la Comunitat Valenciana com ha sigut en els últims 20 anys. Diferents ponències han exposat les estratègies que cal seguir de cara a una bona gestió que ens ajude a crear un món més sostenible. Però també s'han donat a conèixer les experiències que ja són una realitat a la nostra comarca, com són els distints exemples de Carrícola, Bellús i Bocairent. Tant Carrícola com Bellús han apostat per el tema de les illes de compostatge de manera diferent, perquè Bellús s'ho gestiona a través del port a port i Carrícola a través d'illes de compostatge, però l'objectiu final és el mateix, on es redueix la fracció orgànica, on el residu que s'aconsegueix de les illes de compostatge es pot reutilitzar com a abonament i jo crec que són experiències molt positives que hem de continuar tots els pobles de la vall. Tinc que dir també que hem iniciat també un projecte pilot on hi han implicats 8 municipis de la comarca i que consisteix en la implantació del quin contenedor. I a partir d'ahir continuarem, anem a sol·licitar també l'ajuda PIMA d'enguany del 2019 per a que aquest projecte pilot que anem a posar en marxa s'estenga a altres municipis de la comarca. La jornada ha reunit regidors i tècnics de la comarca al Centre Social de la Pobla del Duc. Al llarg de tot un matí s'ha aprofitat per posar en valor els 20 anys de treball del pla de minimització de la institució i s'han tret conclusions per afrontar el futur. Des del minut 1 la Mancomunitat té un pla de minimització que realment és un model per al PIR, un pla de minimització que ja fa 30 hores que està en marxa, on se marquen les idees bàsiques i en aquest moment, davant del nou PIR, hem de prendre decisions. I decisions vol dir assumir que tinguem que tractar els residus d'una altra forma, que tindrem que ser valents en les decisions que prenguem i que aquestes decisions tenen que traslladar als nostres veïns per a que siguem partícips d'aquest canvi. La gestió de residus continua sent una preocupació i una prioritat dins les polítiques ambientals de la Mancomunitat. L'objectiu final és deixar un planeta, i en el nostre cas, una comarca, per a les generacions futures.